Hola! Què Hola, hola, tal? hola. Estem en directe, sí, ja som Teoria unes sí, quantes tot correcte. personetes per Sí. aquí. Benvinguts, benvingudes a les que ja hi sou i als que us aneu incorporant un dijous més. Fil per randa, som l'Àlex i la Marina. Bastanta gent ja, sí, que guai. Benvinguts a un programa més que si ens seguiu a xarxes més o menys ja sabeu de què parlareu avui. De què parlareu vosaltres, no, de què parlarem concretament nosaltres, que som les que ens hem estat preparant aquest programa. Sí, uf. I res, la setmana passada, si ens seguiu una miqueta, vau veure que vam parlar d'un tema, que és la religió cristiana, que sembla que cada vegada està més desarrelada de tot el que és el nostre públic objectiu, que som nosaltres, els joves. I avui tenim un altre tema que té alguns punts en comú, perquè també hi ha la sensació, i sembla que pugui ser així, i avui ho descobrirem, que és un tema que cada vegada s'està desarrelant, malauradament, de la gent jove. I aquest tema que tractarem avui no és un altre que el català, la nostra llengua, el nostre idioma. Malauradament està a l'ordre del dia i és un programa que és molt d'actualitat, sobretot arran de la sentència que obliga a fer el 25% de les classes en castellà i que una mica doncs, posa en perill el futur del català, la supervivència del català. I avui anirem descobrint a poc, Àlex, que el català i la gent jove és una relació que cada vegada també costa més de mantenir i Sí. analitzarem una mica què està passant exactament, no? Sí, és una relació complicada, no? Ara veurem dades. Jo, quan veig aquestes dades, normalment em pregunto el per què, no? Hosti, què està passant? Per què la gent deixa de parlar en català? Indubtablement, igual com la caiguda del jovent religiós, segur que estem parlant d'una problemàtica multifactorial, on és difícil determinar què és el que ha impactat més, no? Tenim, per exemple, un sector polític espanyol al qual no li interessa estimular la llengua catalana, tot i que, evidentment, es troba en una situació de feblesa des del franquisme. Per l'altra banda, la connexió que fem entre el català i el moviment independentista, no? O també, no ho sé, la gran immigració que ha rebut Barcelona, a les polítiques lingüístiques, que no sabem fins a quin punt han triomfat, en què fallen, en què fan bé. Nosaltres d'això no en som expertes, no som sociolingüistes, però afortunadament avui al programa sí que tindrem convidada a una sociolingüista amb qui podrem esbrinar tot això. Abans de continuar, sí que deixeu-nos dir que ens podeu seguir a les xarxes socials per estar al corrent de totes aquestes coses i que, a més, esteu veient per aquí baix un link que veieu que posa coffee.com/filparranda. És bàsicament per si ens voleu fer alguna donació, perquè creieu en el projecte, perquè ens voleu convidar a un cafè, que va molt car i com que són moltes hores de feina, doncs s'agraeix molt acompanyar-les d'un cafè. I res, bàsicament, això que comentava una mica l'Àlex, no? No us avançarem gaire del que parlarem avui, és un tema que, a més, té molts punts a tractar, és molt complex, ho farem en una entrevista en directe, avui sí, també recordar-vos que, a més, us volem llegir pel xat, volem saber què en penseu de l'estat del català, si parleu català, si no, si creieu que hi ha algun problema, alguna cosa que s'hauria de fer, us anirem llegint, ho anirem també comentant entre tots, totes. Ja sabeu que és un programa molt bidireccional i que també ens podeu deixar les preguntes per l'entrevista que farem, per si voleu que les anem traslladant. I el que nosaltres volem fer ara, abans d'endinsar-nos una mica en tot això que comentaves, no, Àlex? Sí. És fer el que fem sempre, que és sortir al carrer, no ara mateix, primer perquè fa mal temps i segon perquè no estem a disposició de sortir ara mateix al carrer, però ja ho hem fet aquesta setmana. Com cada setmana hem fet un reportatge de carrer, hem sortit a preguntar una mica. La setmana passada vam sortir a preguntar-li a la gent gran què pensava dels joves i la religió, si cada vegada la gent jove té menys fe, i aquesta setmana recuperem una mica la naturalesa dels nostres reportatges, que és preguntar-li a la gent jove sobre un tema en concret, sobre el tema d'aquella setmana, per aquí anar estirant una mica el fil, no? Llavors, bàsicament, doncs això, volem saber què en pensa la gent jove sobre l'estat del català i per això hem sortit al carrer. Sí. I bueno, el que ha fet la Marina és desplaçar-se cap a la nostra universitat, la Pompeu Fabra, on hi tenim molts estudiants de comunicació i audiovisual al campus del Poblenou. I bueno, vam tenir molts dubtes existencials sobre a on desplaçar-nos,
per a fer aquest reportatge de carrer i em temo que al final no és que hi hagi una resposta correcta en aquest tema del català, perquè el seu ús doncs, varia molt, no? D'un grup poblacional a un altre, segons si es tracta d'un poble o d'una ciutat, d'un lloc amb molta o amb poca immigració, o d'un lloc més o menys ric, o d'un lloc més o menys proper a Barcelona. La distància a Barcelona és determinant també. Això després ho veurem, així que, bé, veureu ara una sèrie de declaracions, però compte amb no agafar-les de manera representativa. Exacte, no? Una mica teníem molt el debat d'això. Els nostres reportatges no intentem que siguin representatius perquè, a més, en un tema com el català hauríem d'anar a ciutats, a pobles, a més de Lleida, de Girona, de Tarragona, de Barcelona, hauríem d'anar a les capitals. Seria molt difícil fer un reportatge representatiu de què pensa la gent jove de l'estat del català, tant la catalanoparlant com la castellanoparlant. Llavors, bàsicament, important recalcar això, no és un reportatge representatiu, sinó que el que hem fet és parlar amb un sector molt concret de la gent, que en aquest cas hem anat a la nostra universitat, perquè és gent que sempre està encantada de participar, cosa que també s'agraeix molt, i fan reflexions, que el que ens sembla xulo és que d'aquestes reflexions, mentre ara l'Àlex anirà posant el reportatge perquè el veiem i el comentem, doncs d'aquestes reflexions surten moltes idees de coses que anirem tractant al llarg del programa i que les anirem repescant una mica i que també, doncs, molt xulo que vosaltres també al xat ens pugueu anar aportant coses, si esteu d'acord, si no. Ja veureu que dins d'aquesta homogeneïtat, entre cometes, que hi ha, les opinions són superdiverses també, perquè hi ha gent això més castellanoparlant, més catalanoparlant, però surten idees que podem anar comentant entre tots i aquí va aquest reportatge de carrer, periodisme de carrer. Sí, anem a veure-ho. Músics de carrer, com Xarango, ara que arriba Sant Jordi. Doncs sí, anem a escoltar aquestes reflexions. Avui a Fil per Randa hem tornat a venir davant la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona parlant amb diversos grups d'amics, tant castellanoparlants com catalanoparlants, sobre quin creuen que és l'estat de la llengua, en quina llengua consumeixen contingut audiovisual i sobretot si creuen que la sentència que obliga a fer el 25% de classes en castellà suposa un perill per la llengua catalana. Avui sortim al carrer a parlar Fil per Randa sobre l'estat de la llengua. Jo a casa parlo català, sempre amb tota la meva família, i al col·le també sempre parlava català, però sí que és veritat que tenia amigues que parlaven en castellà i em sortia a parlar-los en castellà abans que elles a mi en català. Doncs jo he passat tota la meva vida a un institut catalanoparlant i a casa meva també sempre s'ha parlat el català des que soc petita. Barcelona. Andorra. Jo a casa parlo castellà perquè, i al col·le també perquè vaig anar a un col·le francès, llavors la gent no parlava català, perdó. En el meu cas, la meva família, les dos, català i castellà, el meu pare castellà, la meva mare català, i després al col·legi també els dos, més castellà, però sí, molta varietat. Català bastant a tot arreu. Sí, majoritàriament català. Jo al col·legi hi havia bastant castellà, però a casa sempre han parlat català. I jo sempre he parlat en català, tant a casa com amb els amics, continuo parlant català i... només el meu nòvio castellà, però perquè és de fora i... Home, jo crec que el català en general sí que s'està perdent, o sigui, en general últimament jo amics meus que amb tota la vida he parlat en català, últimament els hi surt molt parlar en castellà i tenir xerrades en castellà i tot. Crec que és molt important que continuem tenint la immersió lingüística perquè, jo ara m'he posat a treballar a una escola als migdies amb nens petits i, no sé, trobo molt heavy a les classes. M'agradaria que algun polític anés a totes les escoles i veiés realment, o jutges, perdó, quin és el nivell de català, perquè és molt poc. Tots els nens en parlen en castellà i al final quan algú et parla en castellà jo també en sé, llavors acabo responent en castellà i és molt difícil fer el canvi i estar tota l'estona parlant en català amb gent que et parla en castellà, no? Jo crec que amb la reforma és encara més clar el català. Més que perquè a les aules és com s'imposava, o ja parlaves català per defecte, i si ara tampoc es parla ja, s'acabarà parlant. Però també perquè molta gent és de fora. O sigui, molts pares no són... no és que parlin els nens en castellà, sinó que són d'altres països. Llavors, crec que la gent que ve de fora aprèn abans el castellà que el català, llavors fa que també amb els nens petits, doncs suposo que a casa parlin en castellà o entre les famílies, però sobretot per això, perquè la gent és de fora. No només perquè la gent decideixi parlar castellà, sinó perquè, per això, no sé. Era com el lloc on aprenien a parlar català bàsicament en les aules, i si a les aules ja s'implementa aquest factor que et fa parlar més en castellà, la gent acabarà agafant el costum de parlar castellà molt. És veritat que els amics que tinc que a casa només parlen castellà,
encara que a l'aula han donat català i tot, ja hem parlat català, és veritat que no el dominen, quasi no el parlen. Hem parlat tant sempre en català i ens hem criat tant com amb el català d'una forma 100% quotidiana i sempre al nostre entorn que se'm fa com raro pensar que pugui desaparèixer o que pugui haver-hi gent que no el parli o que no. Se'm fa raro, no sé, si jo al col·le, la uni, els amics, tot sempre ha sigut en català i pensar que de sobte desapareixerà i que la gent ja no parla català, penso, no, si tothom parla català, perquè tothom que jo conec parla català. Però sí que hi havia molta gent, i que a la universitat m'ho he trobat molt també, que al no fer més català, perquè la uni la fan tot en castellana, algunes, pues no saben parlar català. Sí, ho deia una mica com perquè Sí que és real, en plan, un procés molt llarg, evidentment, no ara, però que si continua a haver-hi com aquesta pressió sí que s'acabarà eliminant. Bueno, jo havia fet molt poc català i ara estic aprenent bastant més català. No sabia expressar-me en català i he viscut tota la meva vida aquí. O sigui, vaig com començar a anar més a l'esplai, i a l'esplai sí que molta gent és d'Hospitalet i parla com més castellà i tal, i la gent barreja molt, llavors a partir d'allà vaig com començar a conèixer gent que parlava com molt castellà entre ella, i a partir d'allà vaig començar com a barrejar. A veure, jo mai he vist una pel·lícula en català. Això és un problema, no és un problema. O sigui, jo, perquè al col·le fèiem català, però fèiem com 2 hores de català a la setmana i a vegades veiem pel·lícules però anaven en castellà, o sigui, no hi havia com doblajes en català. Sobretot en castellà i anglès. Català, la veritat que no quasi mai. Jo no recordo haver vist cap sèrie en català. Jo crec que és superimportant, o sigui, quan hi ha hagut sèries com Pulsers Vermelles, Marlí, al final és algo que ha impactat molt als joves sobretot i ha fet que es vegi molta més tele, o bueno, sí, tele en general. També crec que és com més proper, o sigui, Marlí és com... És d'aquí. Sí. És veritat que el tema de les sèries i les pel·lícules, el contingut audiovisual, és molt important perquè de la mateixa manera que tothom aprèn anglès, mirant sèries i pel·lis en anglès, que és més senzill perquè la majoria estan en anglès, amb el català potser, o sigui, també es podria fer, només que és veritat que hi ha bastant de menys oferta de contingut audiovisual en català. El castellà el parla Llatinoamèrica, el parlem aquí, no sé si és com el tercer idioma més parlat del món o alguna cosa així, llavors, no sé, crec que se li hauria de donar molta més importància al català només per protegir una llengua, és igual si ets independentista, no ho ets, si ets més catalanoparlant, no? Jo crec que s'hauria d'apostar per l'economia, sí, per potenciar l'economia i que tingui a veure amb el català i fomentar-lo, que en la fi de tot és com el motor. Llavors jo crec que és d'allà. Llavors jo crec que s'ha de protegir molt el català i que és molt maco, aquí totes fem humanitats i una llengua, no sé, sí, o sigui, ja no és una raó política, que també ho és, però, no sé, té una cultura darrere, una literatura i... Sí, o sigui, jo crec que el factor principal és això, despolititzar la llengua i que s'entengui com que és una llengua no tal com de tradició catalana, sinó un factor de que és una llengua que es parla i que no es vol perdre i doncs despolititzar-la i arrel d'això després doncs, implementar-ho doncs, a llocs comuns, o sigui, a la parla col·loquial, en el fet de veure-ho a sèries i en molts altres àmbits. Que al final és algo cultural, és supermaco, la diversitat és el més maco i el que ens enriqueix, i llavors perdre un idioma és com perdre part de la identitat catalana. Jo crec que s'ha polititzat molt la llengua catalana, com molt l'esperit català i tot, i hi ha gent que potser no ho té tan doncs, arrelat i aleshores es creu que no s'ha de parlar en català, que realment parlar en català abadeixes altres coses, i aleshores jo crec que s'està perdent molt això. Sí, és veritat. O sigui, bueno, recentment vaig anar a Sevilla i allà sí que la sensació que es tenia des d'allà, suposo que des d'altres costats d'Espanya potser també, era que el tema del català era com algú molt recent, algú potser imposat i molt polititzat, sobretot. O sigui, hi ha un motiu, jo crec que com val preservar la llengua amb el sentiment de Catalunya i la cultura catalana i tot, està molt juntat, que tampoc em sembla malament, Bé, heu vist que hem patit una mica aquesta setmana en tema d'àudio perquè el temps no ha acompanyat, no sé si... Ara crec que no està plovent, però... El final del reportatge és bastant històric. Jo crec que entra al top 3 de moments de fil per randa perquè en directe va ser literalment una tempesta tropical que se'ns enduia per davant. Però molt interessant, algunes reflexions que de fet també pel xat ens van comentant. Ens comenta la Cuixet, soc cap de cau i com més petits són, més castellà parlen, que és una cosa que també comentava una de les noies del vídeo i que avui també en xerrarem bastant perquè tant Àlex, tu com jo
hem crescut en entorns bastant catalanoparlants, a l'institut sobretot, i és com molt sorprenent. Jo recordo molt al meu institut, i ho hem comentat també el programa que fem els dimarts, que fem un directe, si no ho sabeu, fem un directe els dimarts i... De preparació de programa, sí. Exacte, i anem comentant cosetes del dijous, som menys gent, però anem xerrant una mica de cosetes relacionades amb el tema. I el dimarts, precisament, el que comentàvem és que les dues hem crescut a instituts on al pati només es parlava català, i per mi va ser superxocant arribar a la universitat i veure com o conèixer altres entorns i veure que allò no era el normal en molts llocs, que la gent parlava castellà. Per mi era una cosa que no entrava dins dels meus esquemes. I ara, en canvi, i tu, Àlex, una mica comentaves que igual també... Sí, a mi m'ha passat que l'institut on jo anava abans al pati fa 4 anys era tot en català, i ara ma germana, que va allà també, m'explica que parla en castellà quasi sempre. Exacte, i ara això, llocs que a poc el castellà està com guanyant la partida, i això és una mica el que ens comentava la Cuixet, que com més petits són, més castellà es parla, i apunta també una cosa molt interessant, que avui també en parlarem, que diu és interessant i preocupant l'associació entre primer cinturó i gent migrada amb castellanoparlant. Sí, i avui apuntarem alguns dels motius pel qual això és o no és tan així. Avui en parlarem bastant també amb la Marina Massaguer, que és la sociolingüista que entrevistarem. També ho volem comentar una mica, però sí. I què més ens diuen? En Jordi també ens diu: al poble, quan era petit, no escoltava mai parlar castellà. Ara, amb 28 anys, escolto molts nens parlant-lo. És realment una cosa que el reportatge ho hem pogut també escoltar, però que nosaltres mateixes ja ho havíem anat fomentant, no? Altres coses també que avui sortiran del reportatge, ja les hem anat escoltant, és el tema de l'audiovisual, com fins i tot aquelles persones que hem entrevistat, catalanoparlants, diuen: jo audiovisual en català poquet perquè no n'hi ha. Llavors, important també el tema de l'audiovisual, ho parlarem, i sobretot hem volgut també introduir les reflexions sobre si es creu que un dels problemes és que el català es veu com una llengua molt polititzada. Si es relaciona molt amb l'independentisme i que per això hi ha certes reticències a aprendre'ls. Però sí que és veritat, i creiem important destacar abans de continuar, que el que més es diu és que la gent coincideix molt a dir que cal salvar el català per salvar no només una llengua, sinó tota la cultura arrelada a aquella llengua, tota una tradició, tota una història, més enllà que estigui lligada o no a l'independentisme, i que hi ha gent que sí que pensa que està més polititzada, gent que no ho creu tant, però sí que es coincideix bastant en això de salvar no només una llengua, sinó un patrimoni. Llavors, bàsicament, una mica aquestes són les reflexions de les quals partim avui. I el que sí que volíem fer ara és xerrar una mica de les dades, posar dades a tot això. Ho farem d'una manera una mica interactiva, no? Però també parlar una miqueta de quin és l'estat real del català, d'on venim i sobretot cap on anem, no, Àlex? Sí, de fet perquè no sigui massa pesat, pensàvem en fer un petit joc on haureu d'endevinar si un percentatge està per sobre o per sota d'una xifra determinada. És a dir, com a exemple, si el tant per cent de la gent que té el català com a llengua prioritària i habitual està per sobre o per sota del 40%. I de fet, he dit exemple, però no, començarem amb aquesta mateixa pregunta, perquè és bona pregunta per començar, una dada molt general. Us llegim pel xat, voleu que endevinem, a veure què? Sí, avui que estem bastant actius pel xat. La gent que utilitza de forma habitual i prioritària el català a Catalunya durant el seu dia a dia, si és més del 40% de la població o menys del 40% de la població. És a dir, la gent que l'utilitza habitualment, no? Sí. Vale. Exacte. Com tu i jo entenem que en el dia a dia ens comuniquem, doncs, en català. Diuen l'Enric Pineda més del 40%. Primera, no sé si a veure si algú coincideix o creu que estarem per sota. Per allà, no? Sospitem que per allà, però és una mica... I per aquí, i la Cuixet en canvi ens diu menys. A veure, Àlex, això... Doncs mira, estem parlant d'una xifra bastant baixa, la veritat, per sota del 40%. Crec que tinc per aquí els meus slides d'informació. Ja els tenim. I bé, és només un 36% de la població que intenta parlar en català sempre que pot. Fa quasi 20 anys, el 2003, la xifra pujava al 46%, però això no ha estat una caiguda gradual, sinó que del 2003 al 2008 van fer un pam i van passar d'aquest 46% al 36% d'ara. I la cosa
s'ha mantingut bastant estable des d'aleshores, durant Des del 2008. quasi 15 anys s'ha mantingut estable aquesta xifra. Tot i que s'ha reduït una mica la gent que utilitzava simultàniament de manera indiferent el català i el castellà. Així que la situació del català no és massa saludable. Tot això és segons la darrera enquesta d'usos lingüístics del 2018, que és la que farem servir, la majoria de dades d'avui provenen d'allà. Em sorprèn molt això, què va passar el 2008, no? En parlarem també avui una mica perquè hi hagués aquest canvi dràstic. Més xifres que també creiem que és important posar. Diu l'Enric Pineda, soc part d'una minoria, doncs efectivament. Ho som. Llavors, si observem aquesta variable segons el lloc de naixement, veiem una cosa molt interessant, que és que el 55% de la població nascuda a Catalunya té el català com a llengua habitual. 55%. Per tant, aquí, Enric, ja no és una minoria. En aquest cas és un 55%. És més de la meitat, però tampoc no és una xifra exagerada. Estem parlant de població nascuda a Catalunya. Si, en canvi, parlem dels residents nascuts a la resta d'Espanya, aquesta xifra cau a un 10%, òbviament, perquè el català és més complicat que sigui la seva llengua materna, i d'aquest 10%, aquest 10% sí que parla català. Què tenim? Que també un 81% dels que són nascuts a la resta d'Espanya utilitzen només el castellà habitualment, 81%, i la resta, doncs aquest 9%, bàsicament el que fa és combinar català i castellà, o bé fa servir una altra llengua, que també pot ser perfectament. Llavors, molt interessant també tenir-ho en compte perquè realment hi ha una... Vull dir, a Catalunya hi ha molta població, ara també parlarem, que ve de la resta d'Espanya. Per exemple, aquí, la meva àvia mateix, per exemple, i tots els meus 4 avis en general, són d'Andalusia, i també és molt interessant veure a partir de quina generació es fa el canvi, que el català passi a ser la llengua materna, o si no es fa aquest canvi mai. És molt interessant i avui n'anirem parlant. Llavors, quan parlem d'estrangers, és a dir, de fora d'Espanya també, la llengua habitual també sol ser el castellà, quasi en un 60% dels casos, i hi ha un 33% que mantenen la seva llengua d'origen. Xifra que volem repescar d'aquí, que creiem important remarcar, un 4,6% dels estrangers a Catalunya sí que utilitzen el català com a llengua habitual. És una xifra bastant petita, però també significativa, perquè no és la seva llengua materna, i descobrirem una mica per què al llarg del dia d'avui. Llavors, per entendre millor aquestes dades, com a referència poblacional, sí que us diem que 2 de cada 3 persones que viuen a Catalunya han nascut aquí, així que d'aquí sí que en podem extreure, també amb aquesta... L'Àlex sempre fa com molta anàlisi de dades i després intentem extreure'n també les conclusions. Ho intento sintetitzar, sí. I també és interessant veure-ho, que quasi tota la gent que parla català habitualment és gent que ha nascut aquí. I llavors hi ha un 16% de la població que ha nascut a la resta d'Espanya i un 20,4% que ha nascut a l'estranger, no? Tot això, aclarim, hem dit que té a veure amb la llengua habitual d'ús, no amb si s'entén el català o no. Això és una altra cosa del qual n'anem a parlar ara també. O sigui, us preguntem ara quanta gent que viu a Catalunya directament no entén el català. I preguntem si creieu que la xifra està per sobre o per sota del 10%. Gent que viu aquí que no l'entén, Que no l'entén directament, que li parles en català de manera oral i... I no l'entén. Allò de l'hablement castellano que no te entiendo. Per sobre o per sota, diuen que per sobre del 10%. Per sobre, diu la Cuixet, i l'Enric Pineda diu, per favor, que sigui menys. Ai, pobra. Va, no fem patir l'Enric, anem tirant. Afortunadament, Enric, no pateixis perquè aquí estem per sota. Quasi tothom a Catalunya entén el català. Un 94,4% entendrà quan els hi parlis oralment en català. És una xifra afortunadament alta. Si parlem de gent que, a més de parlar-lo, el sap llegir, anem baixant al 85%. A més de, si volem dir gent que el sap parlar, no només entendre sinó parlar i pot mantenir una conversa en català, seguim baixant una mica al 80%. I per últim, la xifra que tenim relativament baixa, que potser sorprèn una mica, és la de la gent que sap escriure el català, que és només d'un 65% de la població a Catalunya. Té prou sentit, considerant que el català és una llengua relativament difícil, s'acosta al nivell del francès, encara que no ens ho sembli, i molta gent gran no va poder aprendre aquesta llengua a l'escola durant el franquisme i aleshores el parlen però no l'escriuen. I sobre on s'aprèn el català, podem dir que els nascuts a Catalunya ho fan sobretot a casa i a l'escola,
la gent que ha nascut a la resta d'Espanya, sobretot en el seu dia a dia de la vida quotidiana de vivint aquí, i en els estrangers tenim bastant de mix, tant a la vida quotidiana com a l'escola, com als cursos per adults de català. El seu aprenentatge aquí veiem que és més divers. Sí, bàsicament no és com una dicotomia. Molta gent sap parlar el català, l'entén, una altra cosa és que l'utilitzin. Això aquí ja és terreny una mica més espinós. Llavors, clar, també hem de tenir en compte aquí que al món laboral hi ha molts llocs, si deixem de banda potser una mica més tot el que és l'administració, en el castellà s'imposa bastant més, no? que el català. I a més també hi ha un altre factor, que això, a veure què en penseu d'això pel xat, perquè és una mica el debat etern, és què passa quan la gent que parlem català habitualment canviem al castellà. Quan algú no ens respon en aquest idioma, encara que potser l'entén perfectament, però se sent més còmode parlant en castellà, o fins i tot quan nosaltres, per algun tipus de prejudici, decidim que una persona, pels seus trets físics, per exemple, és de fora i per tant no entén el català, doncs el que fem és canviar l'idioma. Llavors, no sé si vosaltres canvieu o no d'idioma, i no... 4 de cada 5 catalans ho fan, així que jo crec que la majoria del xat ens dirà que sí, que és una cosa que fem la gran majoria, de que ens responen en castellà. A mi em passa... És que és mecànic, és allò, em costa molt mantenir la conversació amb els dos idiomes. Sí, és estrany. I a mi, bueno... No, és tot un debat, perquè clar, si canvies d'idioma, al final tampoc no ofereixes la possibilitat que l'altra persona l'aprengui i s'esforci, també hi ha qui ho pot veure com una falta de respecte, és tot un debat, Llavors, el que volem fer aquí, abans de continuar, és recuperar una reflexió que em sembla molt interessant i molt adient al respecte del sociolingüista Valdir Flors Mas, que el que diu és que bàsicament si arribes a un territori i una llengua no t'és necessària per integrar-te, per conviure, per trobar feina, etc., bàsicament no hi ha res que et motivi a practicar-la, amb la qual cosa, aquí és molt important que no volem culpar ningú, bàsicament, però és de calaix, no? Si quan arribes tens moltes coses a fer, que és trobar un habitatge, una feina, posar papers en ordre, etc., buscar una escola també pels infants, doncs si la llengua no et cal serà l'última de les teves preocupacions, però si en canvi sí que t'és necessària i la gent es comunica en tu en català i et cal per treballar, etc., doncs és obvi, no?, que l'aprendràs. I sí que, per exemple, la Cuixet diu també em surt parlar en castellà a la policia, no sé per què, també, això també és una cosa que a mi també em passa, la veritat. Potser fem associació amb el món judicial on passa això, però sí, bueno, tenim opinions diverses, no? El Cuixet que diu que no vol fer-ho però fa el canvi, l'Enric que abans ho feia i ara intenta no fer-ho però que costa, el Jordi es manté, la Totocina li surt de manera automàtica canviar el castellà, em passa igual que a mi. Ho tenim molt interioritzat, sí. En tot cas no és un cercle viciós, no? Sí, és un cercle viciós. Els nous immigrants també arriben a uns entorns que durant anys ja han estat castellanitzats, o sigui, parlem de cercles econòmics, socials, escolars, o sigui, que ja van als barris d'immigrants on es parla castellà, no? És un cercle. I aleshores la necessitat d'aprendre el català no sorgeix en aquest entorn. I bé, crec que nosaltres els catalans tampoc som excessivament conscients de la situació minoritzada de la nostra llengua i aleshores no li donem tanta importància. Al reportatge escoltàvem això de que els joves també feien el canvi, amb els que hem parlat, i crec que ens ha sorprès la xifra del 36%. Així que, bueno... No té per què importar-nos a tots el tema de que la llengua vagi decreixent, però clar, a mi, per exemple, que he parlat en català des de peque, doncs se'm faria estrany no utilitzar-la gens durant el meu dia a dia. Tinc un sentiment d'identificació amb aquesta llengua, no? A Castelló, en canvi, el valencià comença a ser una mica llegenda urbana, no? No hi ha un accés gran de gent que ho lamenta, no? Allà, de fet, només un de cada 4 alumnes rep l'educació, sobretot en català. Hi ha algun valencià pel xat que si ens ho pot també confirmar, molt interessant, el llegim. A veure... Mira, en Jordi de València. València o País Valencià, no sé de quina part del País Valencià, Bueno, jo ara acabo de dir-ho de Castelló, no sé, ara m'he perdut. Bé. Bueno, en fi... Sí, en tot cas... Digues, Àlex, digues. Vaig seguint, sí.
el que deia, que lamentar o no la pèrdua del català té a veure amb la identificació lingüística, que ara en parlarem, al moure'ns en les xifres de gent jove. Però abans, per parlar de gent jove, comencem amb allò més general. Tenim dades de l'ús del català dels joves barcelonins, especifiquem Barcelona, d'entre 15 i 29 anys. I hem dit abans que a tot Catalunya un 36% dels catalans fa servir habitualment el català, i ara us preguntem si creieu que la dada està per sobre o per sota del 36% en el cas dels joves barcelonins. Vale. A veure què diu el xat. És a dir, quin percentatge de joves barcelonins fa servir el català habitualment? Diuen per sota, Per sota el coixet. Per sota. Hi ha bastant quòrum, l'Enric també diu per sota. Per sota? O com es diu a Barcelona, no estava per dient la sota. neutralitat. Ai, sí, tenen... Per sota, diuen Àlex. Hi ha bastant quòrum. Us ho dic jo, aquesta. Igual que va passar amb les dades de religió del programa passat, el que veiem aquí és que menys joves fan servir el català en comparació amb la mitjana del país. En aquest cas parlem només d'un 20%, per tant, per sota segur, exacte, per sota, un de cada 5. Xifra bastant preocupant, la veritat. En canvi, el castellà, sobretot si ho comparem amb això que us comento ara, que és que el castellà és la llengua primària del 60% d'aquests joves d'entre 15 i 29 anys. El 20% restant, doncs, és bilingüe, fa servir les dues llengües de manera indiferent, però sí, bastant contrast, aquest 20% en català amb aquest 60% en castellà. Si això ho ampliéssim a la xifra d'entre 15 i 34 anys, això és una altra enquesta de l'Ajuntament de Barcelona, aleshores passaríem d'un 20% a un 28% de catalanoparlants, amb la qual es dedueix que està decreixent de forma ràpida l'ús del català entre els joves. I, de fet, només un 20% dels joves barcelonins tenen el català com a llengua inicial, és a dir, la primera llengua que han après a casa i l'escola. I això té a veure amb el terme que hem fet servir fa uns minuts de la identificació lingüística, si sents que una llengua és teva. Aquí us fem l'última pregunta, és si el percentatge de joves que sent que el català és la seva llengua està per sobre o per sota d'aquest 20% que hem anat repetint ara. Esperem també veure. Està bastant interessant això avui perquè la veritat és que hi ha bastant consens, però noto un consens com bastant pessimista. És a dir, hi ha com bastanta preocupació en general i realment tinc por de respondre, ens diu la Cuixet, doncs sí. No sé, digue'ns, Àlex, a veure, digue'ns. Està per sobre, però pels pèls. Només un 22% dels joves barcelonins afirma que s'identifica amb el català. Això el 2008 era una xifra del 36%. En 10 anys ens ha caigut 14 punts. Wow. I repetim, però, que això són dades de Barcelona, dependria molt segons miréssim quina zona geogràfica, perquè segurament et trobaries una altra cosa si fessis l'enquesta a Lleida o a Girona, segur. I la cosa també varia segons el barri on visquis, perquè als barris rics de Barcelona es parla el triple de català que als barris pobres. Això relaciona amb que als barris pobres hi ha més gent migrant, i aquesta gent migrant no té temps, recursos per dedicar-se a aprendre l'idioma, que ja d'entrada no li és estrictament necessari, no? Quan arribes a un lloc, el primer és trobar casa, feina, escola pels nens, i si el català no arribes, doncs no ho fas. Situació difícil. Tot això ho parlarem ara molt més en profunditat en una entrevista, sí que només per acabar de posar una mica de context. Us mencionem algunes lleis lingüístiques, sobretot una, la primera, que és la del 1983, que és la llei de normalització lingüística, que bàsicament és la primera llei que es va fer aquí a Catalunya amb l'objectiu de recuperar la llengua en els usos oficials, una llengua molt maltractada durant el franquisme, i per tant integrar-la en el sistema educatiu, també en els mitjans de comunicació públics. La Corporació Catalana de Ràdio i Televisió es va crear el 1983. Llavors, bàsicament, el que venia a dir és que l'escola havia de ser en català i que els alumnes havien d'acabar els estudis sent bilingües. Llavors, aquesta llei del 1983 és una mica també el que s'està dinamitant, no ara? Llavors, bàsicament, després hi va haver... Aquí ja comença a complicar-se una mica la cosa, Hi va haver una sentència del Tribunal Constitucional, llei de política lingüística del 1998, que va substituir l'anterior. Llavors, bàsicament, el català va passar a ser la llengua vehicular de l'administració, tot i que en el món judicial sempre ha estat una mica l'excepció, i ho comentàvem també al xat, per exemple, amb la policia, tenim la sensació que poc català hi ha.
I sí que volíem mencionar, abans d'anar a l'entrevista, l'Estatut d'Autonomia del 2006, òbviament, que sí que és veritat que va patir unes quantes retallades, però en matèria d'educació doncs, afirmava que els alumnes tenen dret a rebre l'ensenyament en català a tots els tipus d'estudis i també que el català s'ha d'utilitzar normalment com a llengua vehicular a l'educació. Molt important això perquè bàsicament, no, amb aquesta controvèrsia actual del 25%, doncs sembla que el futur del català doncs, acaba de perillar una mica, més que res també pel que comentàvem. Si s'aprèn a l'escola, sobretot la gent que no el parla a casa, i a l'escola comença a desaparèixer, aquesta gent acabarà per no parlar-lo i aquestes xifres doncs, aniran encara més a la baixa. Llavors, anem ja a l'entrevista. Tenim amb nosaltres avui a la Marina Massaguer. Sí que abans us volíem passar un enllaç a una peça del Nació Digital per si us interessa aprofundir-hi una mica més, que ara us l'envio pel xat. Sí. Si no l'envio, és un moment. Mira, ja està, ja la teniu. Si us interessa, podeu aprofundir una mica més sobre tots aquests temes. Nosaltres tampoc volem entrar gaire en la part judicial. El que sí que volem fer és que, com que nosaltres no som expertes, no som filòlogues, som periodistes, o això s'intenta i ho som, però filòlogues no. Llavors, el que hem fet avui és convidar la Marina Massaguer, que ella sí que és filòloga i és sociolingüista catalana i, a més, ja veureu que en sap moltíssim també del català, però relacionat concretament amb tot el que parlem nosaltres, que és la gent jove. Llavors, primer de tot, li volem donar la benvinguda a la Marina Massaguer, que ja et veiem aquí en pantalla. Benvinguda. Hola, bon vespre. I moltes gràcies per acompanyar-nos. Això, primer de tot, dir que com que avui sí que et tenim en directe, l'entrevista és en directe, totes les persones que vulgueu anar comentant pel xat, fent-li preguntes, les podeu anar fent i nosaltres doncs, te les traslladarem, d'acord? Molt bé. Llavors, una mica sí que volíem començar amb una pregunta una mica complexa, genèrica, però que una mica per començar a aterrar tot això que comentàvem ara, no? I és que quan parlem una mica de la davallada de l'ús del català, sobretot entre la gent jove, la pregunta a grans trets que tots ens estem fent ara mateix, tant l'Àlex com jo com el xat, és per què passa això. Llavors, no sé si és un fracàs de les polítiques lingüístiques, si és una cosa, imaginem que bastant complexa, però exactament per què ha passat això, Marina? Bé, clar, les polítiques, el model educatiu que tenim ha servit durant molts anys per, com ara tu mateixa comentaves, bilingüitzar la població que no té el català com a llengua inicial i que s'ha escolaritzat en l'escola catalana. Llavors, aquest model, durant una sèrie d'anys, va funcionar bastant en el sentit que donava la base del coneixement de la llengua. I després la persona, quan al llarg de la seva vida es trobava en contextos en què l'havia d'activar, el català, doncs l'activava. Què sembla que passa actualment? Doncs que al model li falta una mica de posada al dia i pel que sembla les últimes dades que tenim, que són les que van sortir fa uns mesos del Consell Superior d'Avaluació de Catalunya, sembla que ens trobem en un moment de crisi, tant pel que fa a l'ús entre els joves, és a dir, els joves d'avui en dia utilitzen força menys el català que els joves de no fa tants anys, de fa 10, 15 anys, i sobretot, i el que jo crec que és més preocupant, ens trobem davant d'una crisi de prestigi. És a dir, que el català és una llengua, diguem-ne, poc prestigiosa des del punt de vista de la gent jove, i això és perquè, clar, les llengües, com sabem, serveixen per comunicar-se, però són molt més que comunicació, i una llengua també és identitat social, i són els significats socials de parlar una llengua o una altra, o no parlar-la. I bé, pel que sembla, clar, el català s'associa a un tipus de persona, o sigui, s'han de plantejar a quin tipus de persona, a quin tipus de jove s'associa al català i si és un tipus de persona suficientment atractiu per una majoria de joves. El que diu la recerca és que de vegades pot ser que entre alguns sectors el català s'associï a joves, diguem-ne, entre cometes, massa bons nens, d'alguna manera, no? O que tenen unes formes d'oci massa normatives des d'un punt de vista adult. Llavors, clar, a mi la crisi que més em preocupa és aquesta, és la de prestigi, perquè va molt lligada, evidentment, a la crisi d'usos. O sigui, és a dir, que es veu com que el català és una cosa... Penso molt en això que dius, sobretot en el tema de l'argot. Quan parlem castellà hi ha moltíssim argot juvenil que s'identifica molt amb això, no?
es pot fer servir en molts usos diferents. Creus que el català també passa una mica això i va molt arrelat això que comentes d'aquesta pèrdua de prestigi, com que la gent jove no se'l pot fer seu, es veu com una llengua superesquemàtica, molt poc moldejable en aquest sentit i que potser una mica per això també es veu. No sé, Dic, ara com... és una cosa que em ressonava bastant... S'ajunten moltes causes, Una d'aquestes causes és precisament la falta de referents en l'àmbit juvenil, no? En aquest sentit, jo alguna vegada ja ho he dit, no? Que soc molt crítica doncs amb el tancament en el seu moment, no? Amb la falta d'inversió amb el canal juvenil de TV3, no tant com a canal juvenil en si, que també, sinó pel fet que s'han deixat perdre una sèrie d'oportunitats, per exemple, per posar el català a les xarxes. Jo sempre ho dic, o sigui, el canal 3XL, l'any 2000, o sigui, fa 22 anys, no sé si vosaltres éreu molt petits, no? Dels que ho segueixen no havien nascut, es deia 3XL.net, o sigui, ja fa 22 anys ja anava orientat a les xarxes. Llavors jo crec que va ser un error molt important deixar d'invertir-hi, perquè el que passa de vegades amb les llengües minoritzades, com el català, que cal que s'avancin els canvis d'alguna manera, no? Que això és el que va passar, per exemple, tot el tema del manga, bola de drac, etc. durant els 90. Per tant, jo crec que tenim un problema de falta de referents. O sigui, ha canviat la manera com els joves consumeixen cultura, com miren la televisió, etc. I aquí no hi hem arribat prou a temps. Això des d'un punt de vista, diguem-ne, dels grans referents mediàtics, que és una part, però no ho és tot. I jo crec que aquí també tenen un paper molt important el que són els referents en la vida quotidiana dels joves. És a dir, entrenadors i entrenadores d'esports, monitors, caps de grup, etc. Aquí jo crec que hi ha una feina important de sensibilització i això, no? I d'alguna manera de desenvolupar el pensament crític entre els joves i entre la gent que té contacte amb joves, no? I saber que ells també són referents. De vegades hi ha la idea que si parles castellà ets més enrotllat, no? I no té per què ser així, no? Si tu ets enrotllat, pot ser en qualsevol llengua. De fet, pel xat ens ho comenten bastant, que potser aquí es veu una mica aquesta bretxa generacional. També tenim gent una mica més gran, no?, que ens comenten, m'he criat amb aquest canal, el recordem, no? És el que ens van dient. Nosaltres també. I de fet, hi ha molta gent de fora de Catalunya que quan parla de Bola de Drac fa referència a Llum, Foc, Destrucció i la cançó en català, perquè a més era un doblatge també molt mític. Clar, i ara falten una mica tots aquests referents i sembla que... I mira, ara que dius això, també falten referents, o sigui, clar, si us hi fixeu, l'imaginari col·lectiu, que d'alguna manera crea comunitat en línia entre els joves catalanoparlants, en aquest cas, està molt basat en productes de TV3, doncs això, de fa 15 o 20 anys, no? Bola de Drac, Plats Bruts, etc. Això està bé, però és molt important que actualment també es generi imaginari col·lectiu. Per què? Perquè crea comunitat en línia. En línia, que evidentment té una traducció fora, no? O sigui, fora de la virtualitat. Clar. Sí, no, i de fet és que és un tema molt interessant també, per això al principi quan fèiem aquest reportatge de carrer que sortíem a la gent a preguntar-li, molts d'ells també ens deien com que hi ha sèries, que també hi ha la part de l'audiovisual de més de sèries, ara Plats Bruts, per exemple, que molta gent també ha après català amb pulseres vermelles. Me'n recordo, per exemple, un noi a Operació Triunfo de Cádiz que deia que ell havia après català bàsicament perquè volia veure Pulseres vermelles en versió original o Merlí, no? I com d'important és una mica això, no? Pel prestigi de la llengua. Clar, també penses que una llengua sigui prestigiosa per voler-la salvar, vull dir, el català... Sí, hauríem de definir ben bé què entenem per prestigi, Pensa que sigui prou interessant perquè algú vulgui invertir esforços, temps, etc., no? Aprendre-la bé, practicar-la, etc. Clar, ha de tenir molts tipus de valor, no? Ha de tenir, de vegades, un valor econòmic, no? És a dir, que amb aquella llengua tu pots accedir a feines, estudis, etc. Ha de tenir un valor social, és a dir, que tu amb aquella llengua et pots socialitzar en entorns de socialització que tu trobes interessant i amb gent que tu trobes atractiva, i ha de tenir un valor simbòlic, no? En aquest cas, el principal valor simbòlic del català històricament ha estat que la llengua és el símbol principal de la catalanitat, no? I ha sigut com un element del que es diu d'adscripció voluntària a la catalanitat, no? És a dir, una manera de demostrar que tu volies ser català era
parlar la llengua. Ara ens trobem en una crisi de valor de tots aquests elements. No? Vull dir que prestigi no és només el sentit de ser guai si parles català, que evidentment sí, sinó que hi ha totes aquestes potes, no? Del valor d'una llengua. I a vegades també passa que, clar, no? Vull dir que el món és i no com ens agradaria que fos, moltes vegades, i és necessari dotar la llengua d'aquest valor, perquè si no, en un món globalitzat com el que vivim, no? En què manen, per exemple, les ideologies economicistes, les ideologies de cosmopolitisme, etc., si no fem entrar el català diguéssim, en aquestes ideologies hegemòniques, doncs ho tenim pelut. Sí, de fet, tot això que comentes ara del valor social, del valor econòmic, hem vist que ho comentaves fa un temps en una entrevista, no? Clar, ens preguntàvem aleshores una mica quin és el perfil de resident a Catalunya que no parla el català, ja sigui perquè no el necessita, perquè no té aquest valor, o bueno, també crec que hi ha gent que no té recursos, no?, per aprendre'l, una mica en quin tipus de perfil ens movem. Sí, bé, hi ha gent que, diguem, que no parla el català perquè no pot, i hi ha gent que no el parla perquè no vol. I no són, és a dir, no és una cosa dicotòmica, o sigui, pot haver-hi una combinació de totes dues coses. Hi ha gent que voldria parlar català i no pot per falta d'accés real a la llengua, perquè de vegades, clar, es confon l'accés a la llengua amb el que és només l'escolarització o només els cursos per adults. I l'accés real a una llengua va molt més enllà d'això. L'accés real a la llengua és tenir accés a entorns de socialització que funcionen en aquesta llengua. I no tothom té garantit l'accés a aquests entorns de socialització. Per això és tan important, i jo sempre insisteixo, generar espais de convivència entre catalanoparlants i persones que no el parlen però que el volen aprendre o que el volen practicar. Espais de socialització no jerarquitzats, que siguin d'igual a igual. Per tant, cal garantir l'accés a tothom, o sigui, perquè no hi hagi ningú que vulgui parlar català i no es quedi sense poder per falta d'accés. I després també hi ha persones que podrien parlar-lo, si volguessin, perquè sí que tenen accés a aquests espais de socialització, etc., però no els hi cal, perquè el que diem és que tenen recursos alternatius per mobilitzar. És a dir, tenen la feina que volen, tenen els amics que volen, etc. Per tant, no els hi compensa invertir esforços en el català perquè ja estan bé amb la vida que tenen. Qui és qui realment vol invertir en el català? Qui vol millorar la seva posició social a Catalunya i no té recursos alternatius per mobilitzar, és a dir, no té els contactes, etc. O sigui, ha de buscar altres recursos i el català en aquest sentit pot ser un recurs valuós, però, insisteixo, li hem de donar encara molt més valor. Sí. Dins d'aquest perfil que el podria aprendre però no el vol aprendre perquè no li cal, no sé si també potser parlaríem de gent que se li barreja amb la política, no? Perquè deien que tenim discursos, per exemple, de ciutadans contraris a la immersió lingüística, després potser el català l'estem associant al moviment independentista, no sé fins a quin punt això acaba influint. Sí, i tant. Hi ha una sèrie de condicionants ideològics que influeixen i en el fons això a vegades és com un cercle, no? O sigui, si tinc un perfil de persones que tenen poc coneixement de català, per tant, l'utilitzen poc, per tant, no s'identifiquen amb la llengua perquè es mouen en entorns de socialització en què es parla poc i no agafen mai la perspectiva catalanoparlant sobre les dinàmiques sociolingüístiques i això fa que es generin discursos contraris al català. El que passa també és que, de vegades, si tu no parles català i parles castellà, el que vols tu és fer prevaldre el valor dels recursos lingüístics que tens. En aquest cas, el castellà. O en alguns casos, quan es venen des de fora, per exemple, alguns perfils d'internacionals, el perfil així més expatriat, molts el que volen és confirmar l'imaginari que tenien sobre Catalunya, especialment sobre Barcelona, en el moment d'arribar. I de vegades la imatge de Barcelona és això, d'una ciutat que agafa com el millor dels dos mons, en el sentit del millor d'una ciutat mediterrània, amb la vida al carrer, el clima, etc., però també com a ciutat europea, és a dir, amb un estat del benestar, una certa seguretat, etc. Llavors, ells el que confirmen és confirmar aquest imaginari. I el mateix passa amb alguns perfils de no catalanoparlants que venen des d'altres punts d'Espanya. Des de la seva mentalitat, ells passen d'un punt A a un punt B d'Espanya i esperen comportar-se com a ciutadans espanyols tant en un lloc com en un altre. Llavors, el que busca tothom
és això, és confirmar aquest imaginari. Llavors, la pugna és per veure quin imaginari s'imposa i això, i com tu imposes el valor dels teus propis recursos lingüístics. Clar, i no només a nivell social, no? Sinó que també a nivell polític, i això ens ho apunta l'Enric Pineda pel xat, que diu que, com que una mica arran d'això del que dèiem, que s'ha inculcat en aquest missatge de llengua catalana és igual a anti-Espanya, a nivell polític sembla que hi havia un cert consens, que el comentàvem també amb les primeres lleis dels anys 80, després del franquisme, que sembla que s'ha anat trencant, no? També aquest consens polític que hi havia també per aquesta associació de català. Sí. En aquest sentit hi ha hagut un abans i un després de Ciutadans. També passa, a veure, tota la ideologia de Ciutadans abans ja hi era, vull dir que a vegades també tendim molt a mitificar els anys 80, 90, etc. O sigui, a vegades es parla de consens, però en el fons també era un pacte polític, en el sentit que hi havia un moment que la estabilitat política interessava a tothom, això d'una banda. I a més el català en aquell moment, clar, venia d'un període de repressió molt explícita, que era el franquisme. Per tant, era molt difícil de dir que el català oprimia en aquell context, però moltes línies de discurs de Ciutadans ja existien abans, amb entitats de l'àmbit més espanyolista. El que va fer Ciutadans va ser normalitzar aquests discursos, donar-hi presència a les institucions, als mitjans de comunicació, etc. I, per tant, d'alguna manera, donar més centrisme polític a aquests discursos. I això el que ha aconseguit és canviar el discurs sobre llengua i les pràctiques sobre llengua de tota la resta de grups polítics, des del PP fins a la CUP. Ara sembla que hi ha un altre canvi d'etapa, no sabem ben bé com es concretarà ni com anirà, no? Sembla que es vol tornar al consens, però en aquest sentit hi ha un abans i un després de Ciutadans, això per normalitzar una sèrie de discursos que abans eren vistos com a radicals espanyolistes. Ja. Et canvio una miqueta de tema ara perquè volíem també fer una pregunta sobre el model educatiu, perquè ens preguntàvem si s'està fent res malament des d'allà, perquè tu has comentat que l'important és que hi hagi aquests espais de socialització en català. Aleshores, amb l'escola sembla que sortim sent bilingües i això, després a fora no es fa servir el català. No sé si des del model educatiu hi ha alguna cosa que es podria fer que no s'està fent. Em sembla que hem perdut a l'Àlex, diria, pot ser? Sí, jo no la sento bé. No, Àlex, t'hem perdut durant un segon. Estàvem parlant del model educatiu. Et repesco la pregunta i ara... Està patint el meu... Sí? L'ordinador està patint. Sí, potser el meu internet està patint una mica. Feu. Sí, això... No, Àlex, deies, comentaves sobre el model educatiu. Sí, això, que no sé si hi ha alguna cosa que es podria fer des del model educatiu que no s'està fent, perquè després sortim aprenent català, però després fora de l'escola no parlem el català. No sé si està fallant alguna cosa aquí o no. Sí, i tant, i tant. Sí, hi ha molt de marge d'actuació. Per començar, jo crec que caldria treballar molt més l'oralitat i avaluar l'oralitat també des de l'escola. És el que us deia abans, O sigui, l'escola no garanteix que el català s'utilitzi més enllà de l'escola, però sí que dona la base perquè després qui vulgui i qui ho necessiti ho pugui utilitzar, i això és molt important. Per tant, jo crec que és clau treballar això, molt més l'oralitat. Abans que parlàveu d'un article a Nació Digital, n'hi ha un de l'Arnau Rius que també és molt interessant sobre aquesta qüestió. Si busqueu els articles de l'Arnau Rius a Nació Digital, n'hi ha un que parla precisament sobre el model educatiu i sobre l'oralitat i sobre la importància d'avaluar l'oralitat, perquè hi ha un fet, no? O sigui, quan s'ataca el català a l'escola, hi ha un fet, que és que, en teoria, quan un alumne a Catalunya acaba l'ensenyament secundari, hauria de dominar per igual tant el català com el castellà. I el que diuen les dades és que la llengua que no es domina bé, en molts casos, és el català, no? I, per tant, és la llengua que cal reforçar. Per tant, això, sobretot, treballar l'oralitat i avaluar aquesta oralitat, perquè si no també el que passa entre alguns perfils de joves és que fan de la necessitat virtut, en el sentit que no tenen un domini del català, especialment en registres orals, col·loquials, etc. Llavors, precisament, és el que us deia abans, incorporen això, el fet aquest de no parlar català com una part de la seva identitat social. O sigui, els perfils així més malotes, entre cometes, no? Clar, a vegades no som conscients del que li estan demanant a segons quins tipus de joves quan els demanem que parlin català, no? O sigui, estem demanant que renunciïn d'alguna manera a la seva identitat social, a vegades en termes d'orígens
en termes de classe social i fins i tot en temes de gènere, en alguns casos, fins i tot. No? A vegades, el que diu alguna recerca és que de vegades, o per part d'alguns joves, el català s'associa a perfils més femenins. No? Estem amb el mateix, De vegades, doncs això, d'uns perfils més acadèmics, més educatius, no? Més, això, que fan un oci més normatiu des del punt de vista adult. Per tant, jo crec que també hem de ser conscients de què estem demanant a segons quins perfils de joves quan els demanem que parlin català. No? És una qüestió d'identitat social. Clar, el que hauríem d'aconseguir és que el fet de parlar, o sigui, que pel fet de parlar català, això no impliqués identificar-te amb un grup de gent en concret. O sigui, jo, en el meu cas, puc tenir... O sigui, si em diuen quina és la teva llengua, jo diré, és el català. Però si el context i la situació requereix que parli castellà o anglès, doncs ho faré sense sentir-me identificada ni amb el castellà ni en anglès, en el sentit que no són la meva primera llengua. El que hem d'aconseguir, i en part això s'havia aconseguit amb una part dels descendents de la immigració espanyola del segle XX, que és això, que potser la seva llengua no era el català ni s'identificaven, però que la parlen, i molta gent de la meva edat i més jove la parlen, quan l'ocasió ho requereix, per exemple, a la feina. El que hem d'aconseguir és això, i en aquest sentit jo crec que també hi ha molt de marge de treball en tot el que és la formació professional i ocupacional, especialment en els casos en què es fa formació professional orientada a feines que tenen atenció a les persones, ja sigui cures o ja sigui atenció al públic. I en tots aquests aspectes jo crec que s'ha debatat en les últimes 2 dècades, perquè anem molt tard a l'hora d'incidir en tot això. Doncs bé, just la nostra última pregunta ja ens la resposta, perquè era sobre el tema de tenir llocs on el català sigui necessari. És una reflexió bastant interessant amb la que ens quedem. I bé, no sé, sí, crec que estem Marina? Sí, no... Sí, la gent pel xat ha anat comentant, sobretot també tenim això que deia que jo estudiava als anys 80, es notava molta diferència si l'escola era pública o privada, la privada tot en català, la pública majoritàriament en castellà, sorprenent. I sí que la gent va comentant, els hi sorprèn bastant totes aquestes reflexions. A mi, per exemple, m'ha sorprès molt això que el català s'associa amb perfils més femenins, no? I amb una cosa així més... Això caldria, aquesta recerca és de fa uns anys, seria molt interessant repetir-la ara i veure què passa ara. Passa que tradicionalment Molt interessant. I mira, pel xat també ho diuen, em sorprèn, però em quadra. Llavors, Marina Massaguer, filòloga sociolingüista, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos també a Fil per Randa, també per fer-ho aquestes hores que a vegades són una mica complicades els dijous, però que també és xulo perquè ens permet també anar comentant amb la gent del xat i ens quedem amb totes aquestes reflexions superinteressants. És un tema que a més donaria per moltíssima estona, podrem estar aquí hores i hores, perquè a més és com molt complex i hi ha moltes coses a tenir en compte, però amb aquestes reflexions ens quedem també. O sigui que res, moltíssimes gràcies i moltes gràcies, Marina. Gràcies. I quan vulguis tornar, aquí estarem. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Apa. Adéu. Doncs, molt... Sí, està patint una mica l'ordinador avui, però ho tirarem endavant, no us preocupeu. Ens en sortirem, sí i tant. Ja ho veurem, que deia en Bob Almanetes, que és una de les sèries amb què vaig créixer jo, parlant molt del 3XL, no també, Àlex, de la importància d'aquests referents en l'audiovisual. Sí, el tema audiovisual que ha anat sortint durant l'entrevista costa important, no? Perquè això, que els catalans amb prou feines tenim continguts referents en català i, clar, quan deixes de mirar el Super3 perquè et fas gran, no queda res. El 2012 va desaparèixer el 3XL i ja no hi ha hagut cap substitut, no? I clar, també encara que tinguem TV3 d'adults, no soluciona gaire això perquè els joves mirem la televisió un 66% menys que la gent més gran, amb la qual i bueno, això que dèiem també de que se sumen les xarxes socials on hi dominen el castellà i l'anglès, no? Perquè el català no es veu com una llengua que pugui arribar a la gent i és un problema perquè les xarxes socials són una de les nostres principals fonts d'entreteniment que tenim, no? És un tema complex, com acabem de veure. Internet és difícil que es defensin les llengües minoritàries, en fi. Sí,
i no es troba gaire contingut, no només a internet, també Netflix, també n'hem parlat poc, però també no, hi ha una mica aquesta pugna perquè hi hagi més contingut en català. Després, a la vegada, també sèries com, això també ho comentàvem el dimarts, l'última producció de Netflix, juntament amb TV3, Los herederos de la tierra, que s'ambienta a la Barcelona del segle XV, i que en principi és un context en què es parlava únicament català i està fet en castellà i està coproduïda amb TV3. Per tant, la importància també de generar continguts, però que també no, la televisió i la ràdio pública, que són qui tenen el múscul i les infraestructures, apostin per continguts realment. I, de fet, nosaltres mateixes, no, Àlex? Moltes vegades hem estat fent el programa en català. Òbviament, nosaltres ja ho hem dit alguna vegada, que en cap moment ens vam plantejar de fer-lo en castellà. És la nostra llengua, a més creiem que n'hi ha poc i que hem d'apostar per fer-ne en català. No hi havia ningú fent un contingut més periodístic adreçat a joves en català, llavors vam decidir ràpidament que així seria, però durant aquestes últimes setmanes hem tingut com molts comentaris al xat, molts potser tampoc, però un parell, que són bastants per la poca gent a qui arribem encara de moment, que ens diuen que per què ho fem en català, que ho hauríem de fer en castellà per arribar a més gent, que en català a Twitch no vas enlloc, que és una llengua residual en desús i tirant-nos encara que fem un programa en la nostra llengua. Llavors, sorprèn molt, no? Sorprèn molt com falten els referents i quan hi són hi ha encara molt aquesta consciència del retret de dir però no ho facis en català, no aniràs enlloc, és una llengua que no serveix de res. I ens ha passat a nosaltres, que som un canal molt petit, no? Sí, clar, vull dir, reunim un centenar de seguidors i mira, avui les xifres d'espectadors estan bones, no ens podem queixar, però sí, clar, bueno, un projecte petit, estem fent una cosa a Twitch que ningú més l'estava fent, i bé, de fet, en aquesta línia, avui allargarem el programa una mica més, l'allargarem un quart d'hora més, perquè us volíem parlar una mica tona d'un altre projecte a Twitch també en català, per donar visibilitat a tot el tema audiovisual en català, que és el projecte de Som Rambla, un altre canal periodístic aquí a Twitch, que estan fent unes companyes nostres de universitat com a TFG. Semblant a nosaltres en aquest sentit, nosaltres també som TFG, però elles li donen un enfocament diferent perquè té la intenció de ser un mitjà local de Figueres, o sigui que és més curiós, a sobre de fer-ho a Twitch en català, ho enfoques a nivell local, no? A Figueres. Suma't complicacions. Si sou d'allà, si sou d'allà a Figueres, busqueu d'immediat Som Rambla a Twitch. Elles són un canal més cultural que nosaltres, aquí ens definim més com un programa d'actualitat social, però bé, aprofitant que és Sant Jordi, d'aquí 2 dies ho serà, doncs vam pensar que podíem fer una mica de col·laboració. I així de pas ens promocionem mútuament de forma una mica descarada, que no va mai va malament. Elles ens han preparat un vídeo pel directe d'avui i nosaltres, us hem fet també un vídeo més curtet per elles a les xarxes. I bé, per anar tancant el programa us volíem posar aquest vídeo on elles es presenten, parlen una mica del seu projecte, perquè creuen que és important fer contingut en català i tracten aquestes qüestions, així que avui allargarem el programa una mica més per llançar-vos aquest vídeo, que creiem que mereix la pena i així veieu el que fan les nostres companyes, així que... Una cosa molt interessant, mentre el vas posant, Àlex, el vaig recuperar, sí. També ens fan moltes recomanacions d'audiovisual en català, perquè encara que sembli que no n'hi ha tant, etc, realment n'hi ha molt. Hi ha molta gent que apostem per fer audiovisual en català, hi ha molts projectes, molts de petits com el nostre, però hi són de qualitat. Llavors també em semblava molt important, parlant d'això, i en aquesta setmana de recomanacions tant literàries com d'audiovisual coincidint amb Sant Jordi, doncs de donar veu i un espai també perquè entre tots i totes coneguem aquests projectes que es fan en català i adreçats a joves, o alguns no tan adreçats a joves, però que també el nostre granet de sorra per canviar això i per crear aquests referents i que cada vegada siguem més qui fem contingut audiovisual en català. Llavors ens ho presenten elles des de Som Rambla, que ens fa molta il·lusió. Sí, ho veiem ara i pels que us quedeu fins al final del programa tindreu la recompensa de que, com sempre, us avançarem al tema del dijous que ve. Però per ara anem a veure les de Som Rambla. Hola a tothom, què tal? En primer lloc, donar les gràcies a Fil Parranda per oferir-nos a Som Rambla, que som nosaltres, a fer aquesta col·laboració i aparèixer al vostre canal de Twitch en aquest especial del català i de Sant Jordi també. Nosaltres, com hem dit, ara mateix només m'esteu veient a mi, però després sortiran les meves companyes, i som Rambla, que és el nou mitjà de comunicació multiplataforma de la ciutat de Figueres. Què vol dir això? Doncs que nosaltres estem fent un mitjà de comunicació a través de les xarxes socials, és a dir, a través de Twitch,
com Fil Parranda, a la vegada que emetem a Twitch, emetem a YouTube i també som a TikTok, a Instagram i a Twitter. El projecte Som Rambla surt per el treball de final de grau del grau en periodisme de la Universitat Pompeu Fabra, que és el que estem estudiant totes tres, tant la Maria com la Laia com jo, que soc la Gemma, i neix això, a partir d'aquesta proposta de fer aquest treball, que és una proposta obligatòria, nosaltres vam decidir que volíem crear un mitjà de comunicació i que el volíem fer realitat, perquè sí que és veritat que podríem haver-nos quedat només amb la idea de construir un mitjà de Twitch, però nosaltres, igual que Fil Parranda, estem emetent cada setmana, normalment o els dimecres o els dijous, diversos programes que conduïm cada una de nosaltres i que tots tenen això, relació amb la ciutat de Figueres, perquè aquesta és la gràcia del nostre mitjà. No és un mitjà com per exemple Fil Parranda, que tracta temes molt més amplis, sinó que tots els temes i tots els convidats, o la gran majoria d'ells, estan relacionats amb la ciutat de Figueres. I per què Figueres? Doncs bé, nosaltres, en el cas de la Maria, ella és de Cambrils, per tant, cap relació amb Figueres. La Laia és de Sant Esteve de Palautordera i sí que és veritat que passa algunes temporades a Cadaqués, però en principi tampoc cap relació amb Figueres, però en el meu cas sí que soc d'allà, soc figuerenca, i considerava, i després quan ho vam estar parlant amb la Maria i amb la Laia, que a la ciutat li faltava un impuls a nivell comunicatiu. Llavors, totes tres vam estar d'acord que, com que a Figueres faltava aquest impuls, això no vol dir que no en falti en altres llocs, però sí que amb aquesta vinculació per part meva era interessant intentar llançar aquest mitjà amb un objectiu molt clar, que era crear una comunitat, és a dir, veure si els figuerencs i les figuerenques seguien el nostre projecte, els interessava, els agradava el que nosaltres proposàvem, i de moment creiem que sí, estem molt contentes, i quan la gent ens pregunta, ostres, però això Som Rambla, igual que Fil Parranda, imagino, és moltíssima feina, no us cansa? No, nosaltres som immensament felices fent això. Sí que és cert que nosaltres estem estudiant als matins, fent pràctiques a les tardes, i el temps que tenim més o menys lliure el dediquem a Som Rambla, per tant, ens agradaria dedicar-hi molt més temps segurament del que finalment hi podem dedicar, però tot i això estem això, felices de poder-nos dedicar a Som Rambla, i tant de bo això duri molts i molts anys més. Ara us deixo amb la Maria. I un com la Gemma ja ha presentat Som Rambla i ha explicat de què va aquest nou mitjà multiplataforma de la ciutat de Figueres, i ja centrant-nos en el tema del programa d'avui de Fil Parranda, que és el català, les xarxes i l'ús del català que fan els joves. Toca respondre a la pregunta de per què Som Rambla és en català, perquè tots els nostres continguts els fem en català i realment hem ideat aquest mitjà multiplataforma des de zero, sempre en català. I realment crec que la resposta és ben senzilla, perquè bé, nosaltres tres som catalanoparlants i sí que a l'inici del projecte ens vam qüestionar i debatre sobre molts temes, però la llengua mai va ser un motiu de debat, sinó que des de l'inici totes tres vam tenir molt clar que Som Rambla havia de ser en català. I això crec que en part va sortir, com ja he dit, perquè som catalanoparlants, però alhora també perquè, com ha explicat la Gemma, és un mitjà local adreçat a una comunitat força concreta, que en aquest cas és la ciutadania de Figueres, i Figueres no deixa de ser una ciutat que està a Catalunya, i per tant, entre moltes altres llengües, la llengua principal segurament és el català, o hauria de ser el català. Per tant, crec que les tres compartim aquesta visió, i també del fet que la llengua catalana hauria de ser un element integrador i comú de Figueres, i per tant, en el sentit que Som Rambla vol crear aquesta xarxa, aquesta comunitat virtual de Figueres a internet, no es pot concebre en una altra llengua. Sí que és cert que en aquest sentit crec que els mitjans locals, com és el nostre cas, ho tenim més fàcil, perquè és això, que estan adreçats a una comunitat en concret, no? I en aquest cas, com estem a Catalunya, és obvi que s'ha de fer en català, però en això canvia en altres mitjans, com és el cas de Fil Parranda, que tracten temes més generalistes o agafant un àmbit o una perspectiva més àmplia. Jo crec que això és degut a que, clar, actualment, com tots sabem, l'audiovisual en general, la comunicació en general ha patit una
una transformació brutal, perquè el públic doncs, ha passat de ser en petites comunitats molt més local a ser global, i al final com el públic de qualsevol cosa pot ser literalment tot el món per la transformació d'internet, al final això ha fet que sigui tot molt més competitiu, perquè l'audiència ja directament és global i s'ha optat doncs, per utilitzar aquelles llengües molt més parlades i utilitzades, com són l'anglès o el castellà, en perjudici d'aquelles més minoritzades, com és el català. I així doncs, cada vegada s'ha anat ampliant, no? S'ha anat creixent aquesta diferència entre les llengües més utilitzades a internet i a les xarxes en perjudici del català. I bé, crec que totes les tres creadores de Som Rambla creiem que una mica la solució a tot això és fer contingut en català a internet, però de manera normalitzada, no que l'objectiu d'alguna cosa sigui fer-la en català, sinó fer qualsevol cosa i que això de manera natural, normal, ens surti fer-la en català perquè és la nostra llengua. I crec que és un tema força polèmic, però crec que això seria la resposta a la pregunta. Ja acabem aquesta secció Som Rambla en aquest Fic-Parla, com alguns continguts en català que trobareu a internet que estan força dirigits a joves, que nosaltres creiem que són molt interessants i que us recomanem moltíssim de mirar. I ja amb la descripció que us faré ja veureu quin us interessa més a cadascú. Començo amb Això Rai, que són el podcast que fan 3 noies estudiants de periodisme que fan les birres que fas al bar també són política, és el seu lema, i el que fan és entrevistar activistes, periodistes, persones una mica com del món de la cultura i de l'activisme i tal, per parlar d'algun tema del qual aquesta persona en sigui una mica experta, i m'agrada molt especialment per la perspectiva que tenen, que no sempre és tan de la manera com entenem la política de manera hegemònica, no? En el sentit que la política són moltes coses i a vegades hi ha temes socials que tenen moltes implicacions polítiques i que per tant una mica donen aquesta perspectiva, crec que és molt interessant. Coses Modernes és un altre podcast que també té una cosa a veure amb Això Rai, perquè també són 3 noies molt joves que estan fent aquest podcast. En aquest cas parlen d'art, arquitectura i teatre, que són els interessos que tenen cada una d'elles, i són una mica, tenen un to així molt tranquil, parlen de temes també molt variats, i acaba sent una mica una conversa entre amigues, que és aquesta idea que tenen molts podcasts. Seguim amb Oye Polo, que és un podcast que aquest que ja té una mica més d'infraestructura darrere, perquè forma part de Ràdio Primavera Sound, i el fan 2 humoristes, en aquest cas millennials, no generació Z, però que és possible que les conegueu, són Anna Polo i Oye Sherman, i us recomano moltíssim aquest podcast que fan, perquè és molt... és bastant per tots els gustos, és humor al final. Si us agrada riure, us agradarà. I això sí, amb una mica de perspectiva de gènere, que a vegades també s'agraeix en el món de l'humor. I acabo amb Gent de Merda, que també forma part de Ràdio Primavera Sound. El fan 4 noies, que són 3 periodistes i una és músic, que fan entrevistes a persones també molt variades, no? Del món de la cultura, en general una mica joves fent coses, o gent que faci coses interessants en un sentit molt ampli, perquè han acabat tenint gent molt diferent, i els fan una entrevista que també s'allunya una mica de la típica entrevista que faries a una persona que tingui uns coneixements concrets, sinó que els intenten treure una mica d'això i acabar parlant de temes que costa la cosa, entre cometes, que fa aquesta persona, una mica a nivell per tothom, crec que fan molt bona feina en això. I llavors seguim amb una pàgina web, per tant mitja escrit, que vaig conèixer a través d'una col·laboració que van fer amb Això Rai. És un grup de gent jove que tenen una web amb una filosofia molt participativa, amb la idea de que qualsevol persona pugui enviar-los articles d'opinió, periodístics o així més de tipus assaig, que tingui una mica també perspectives una mica diferents i una mica també fora del que és més hegemònic i tal. I això és destaco sobretot aquesta filosofia molt participativa. Té alguna cosa a veure amb Som Rambla, no? Però és molt més... és
mitjà diferent, és mitjà escrit, i per tant, si us interessa mínimament aquest tema, o fins i tot si voleu participar, doncs us podeu posar en contacte amb ells. I acabo amb YouTube, que és el gran mitjà que fins ara estava molt més present, ara Twitch comença a estar allà, però destaco per començar, us parlaré d'alguns youtubers en català que no són segurament els més coneguts, però que crec que tenen un contingut de molta qualitat que a vegades ha passat potser una mica desapercebut, però que crec que és molt destacable. Començo amb la Noelia Carnesi. És possible que la conegueu perquè forma part de la competència. Ara està treballant a la competència de RAC1, però ella va començar fent vídeos a YouTube que fa temps que no pengen de nous, però que evidentment els podeu recuperar perquè estan allà. I és molt la seva manera de ser i el seu personatge, en certa manera, que té des de l'humor i des de... youtubers en sentit de parlar de situacions molt quotidianes i de temes, però des d'una perspectiva així molt propera i té una manera força particular de parlar i d'expressar-se dels temes. Llavors segueixo amb La Prestatgeria, que és una noia que es diu Marta Maneu Borges realment, i parla de llibres a YouTube en valencià, que és... Destaco especialment que té com una estètica molt cuidada i es curra molt els vídeos, la manera com els explica, perquè siguin molt propers per joves. Per tant, jo destacaria molt no només els temes dels que parla, sinó com en parla i de la manera com... A mi em venen moltes ganes de llegir gairebé tots els llibres que recomana, però crec que més enllà de si us agrada llegir o no, us pot agradar els seus vídeos perquè acaba parlant de moltes altres coses. També parla de música, parla de cultura pop, els llibres que llegiria famosos o una cançó per cada llibre i coses així que crec que són importants, és una perspectiva molt xula. La Mar de Llibres és un altre booktuber, que realment ara hi ha una petita comunitat de booktubers en català, que és un tema interessant, i La Mar de Llibres parla força més potser també de clàssics i dels grans llibres que no us podeu perdre. També cuida molt l'estètica dels vídeos, que jo crec que és important en el món de YouTube, i també té aquesta idea de fer com, per exemple, a través de reptes, a través de viatges, blog, no sé què, de sortir una mica d'aquesta... de simplement fer una recomanació d'un llibre. Aleshores, acabo amb l'Ofèlia, que és, de fet, forma part de Gent de Merda, però té vídeos a YouTube ella sola en què els treu molt originals, segurament són dels més originals que he vist a YouTube, perquè fa vídeos d'ella maquillant-se, en què va parlant de temes relacionats amb cultura pop i relacionats amb temes de política, societat, i són molt entretinguts de veure perquè al final està fent el maquillatge d'algun famós, o em va fer un del maquillatge de la Ruïnosa, per exemple, personatge de la nostàlgia de tots els nens i nenes, ara adults que tenim de la nostra infància. Però vull dir que realment és molt interessant com a un vídeo de maquillatge, que si us agraden els vídeos de maquillatge doncs també us agradaran els seus, acaba parlant de temes molt més profuns en un to molt proper i molt quotidià. I acabo recomanant-vos, aprofitant una mica l'excusa de Som Rambla, però al final els mitjans locals de la vostra ciutat o poble és possible, probable, que tinguin xarxes socials i que estiguin també difonent les notícies que passen, encara que no sigui possiblement en un format molt atractiu per joves. Però recomano moltíssim que seguiu aquests mitjans perquè al final és important també estar assabentat del que passa al nostre voltant més immediat, i els mitjans locals fan moltíssima tasca, hi ha molts mitjans per tot Catalunya, llavors busqueu quins són els del vostre voltant. I el més probable és que des de les notícies dels stories a potser vídeos que facin també trobeu contingut interessant en el fons, ja perquè sigui de la vostra zona. Així que res. I si sou de Figueres o de l'Empordà, evidentment, o si us interessen en general aquests continguts, podeu seguir Som Rambla. Moltes gràcies i felicitats a Fil Parranda per tota la feina que fan. Hola, no se'm sentia. Hola, sí. Dic que Déu-n'hi-do que vam dir-les les de Som Rambla que si ens preparaven un petit vídeo de 5 minuts ja tiràvem igual, ens han fet un mega contingut de 15, moltes recomanacions molt interessants de la like i final, i en tenim per aquí també el xat, oi? L'Enric, exacte.
al capítol de podcast busqueu també les punkis decimonòmiques o agafa el telèfon. Ens fa un parell de recomanacions l'Enric també i visca Ràdio Sabadell s'està estrenant a Twitch. Les ràdios locals, molt interessant aquesta reflexió de la Laia i la recupero molt. Les ràdios locals fan contingut en català i a vegades també cal aquest suport perquè és important també saber què passa al nostre voltant, ho deia la Laia. Moltíssimes gràcies a Som Rambla també i us convidem sobretot a seguir-les a Twitch i a les seves xarxes socials també. Sí, i sí, de les xarxes socials precisament els hem preparat un vídeo a Instagram, entenc que no sé si l'han penjat ja o el penjaran aviat. Marina, si vols passar l'enllaç del seu Instagram, així ens veuen allà, però també doncs mira. Així que, hem volgut acabar el programa així, aprofitant que serà Sant Jordi, no? Així que, acabarem aquí el programa ja, que l'hem allargat una mica més que de costum. Quedeu-vos sobretot amb aquella dada del principi del 36% de la població que parla habitualment en català, que per desgràcia és baixeta. I bé, Déu-n'hi-do, hem pogut analitzar els diferents motius de la davallada de l'ús del català. Ha estat superbé amb la Marina Massaguer, que hem dit és filòloga i sociolingüista. Si mai voleu recuperar l'entrevista la tindreu a YouTube, el programa íntegre també el penjarem allà, d'aquí un parell de dies ho penjarem tot perquè no es perdi, perquè el nostre canal a Twitch tot desapareix al cap d'un parell de mesos, és una pena. És efímer com la vida. Tenim ara aquell arxiu permanent, sí. I això, sobretot que ens seguiu a les xarxes socials i que, com us comentàvem, també hem fet aquesta col·laboració amb Som Rambla, les hem tingut aquí, nosaltres també els hem preparat un vídeo, com que dissabte és Sant Jordi, nosaltres hem emmarcat aquest programa una mica també en el context de Sant Jordi, per recomanar no només literatura en català, també audiovisual en català. A la part de Som Rambla, al seu Instagram, hem fet més la recomanació literària. Tenim aquí 2 llibres, que us els comparteixo també. Una novetat, que és Pont Aeri, d'en Víctor Record, un llibre molt divertit, és molt surrealista, però si us el llegiu us agradarà moltíssim, crec, a mi m'ha agradat molt. Parla de Pont Aeri, una sitcom molt exitosa de la televisió catalana, que realment aquest Pont Aeri és Plats Bruts. Llavors, bàsicament, fa com aquesta dualitat entre Pont Aeri i Plats Bruts i parla una mica de la vida del López, en Jordi Sánchez, quan se'n va a Madrid. Molt divertit, molt recomanable. I un altre mític, La ciutat dels joves, en aquest cas de l'Aurora Bertrana. Teniu les recomanacions a l'Instagram de Som Rambla, també el tindreu al nostre. No sé si s'han vist els llibres, no? Crec que sí, espero que sí, potser ho he fet. No sóc gaire Sí, crec que tot bé, tot bé. I res, nosaltres ja ens anirem acomiadant. Com deia l'Àlex, podeu recuperar sempre els continguts a YouTube i també aquí a Twitch durant uns quants dies i sobretot convidar-vos a que ens seguiu a les xarxes socials, que nosaltres sempre a Instagram i a Twitter estem penjant cosetes i, per exemple, podeu veure de què parlarem la setmana que ve, que si heu arribat fins aquí ja us ho avancem. La setmana que ve, concretament, hem pensat parlar d'habitatge. Per què? Perquè és un tema que als joves, malauradament, ens afecta moltíssim en un sentit negatiu, perquè els preus dels lloguers estan desorbitats, hi ha la nova llei que regula els preus dels lloguers, dels mercats tensionats, que s'està començant a aplicar, però també és com bastant difusa, no acabem potser de tenir clar en quins supòsits sí, en quins no. Llavors volem parlar una mica d'habitatge i també ho volem fer enfocant-nos també una mica en tot el tema de l'ocupació, que també està molt a l'ordre del dia. I res, la setmana que ve parlarem d'habitatge. Tema molt interessant, diu l'Enric Pineda, que guai que us ho sembli. Si teniu aportacions, us hem de dir que el dimarts, al vespre, a les 8, estarem fent un directe, com sempre, que ara en fem 2 a la setmana. Els dijous és el programa oficial i els dimarts, com que l'Àlex i jo estem a tope preparant-ho tot, que és unes quantes hores i és tota una setmana i 2 setmanes pràcticament de preparació, doncs els dimarts fem un directe i anem comentant una mica cosetes que volem parlar, com portem el programa, qui tindrem, i així recollim també les vostres impressions i el dijous ho podem incorporar també al programa. Llavors ens veiem dimarts i si no el dijous amb el programa habitual a les 8 del vespre sobre habitatge, sobretot això, seguiu-nos a les xarxes socials si voleu estar més al corrent d'altres coses. A Instagram fem molts recopilatoris de continguts, adaptem també moltes de les coses que parlem. A YouTube hi ha entrevistes íntegres que a vegades les gravem anteriorment i no ens hi caben senceres al programa, però a YouTube sí. Dimarts a quina hora? Enric Pineda a les 8 també. A les 8, us estarem escoltant, incorporarem idees. De fet, aquest programa el vam fer a partir de la suggerència del CMG, d'un dels nostres seguidors, i també per incorporar feedback i tal, us passarà un moment un enllaç a una enquesta de Google que són 2 minutets per
això, veure què us semblen les diferents seccions del programa, la llargada, tot plegat. Avui el programa ha estat més llarg, això sí, us aviso, aquesta hora i 20, hora i 25 que ens hem anat avui no és l'habitual, ens quedem amb l'hora normalment, ho hem allargat per Som Rambla, però bé, us passo aquest enllaç, també el tornaré a posar a Twitter perquè volem saber què us sembla i què hauríem de fer diferent o què hi ha, o sigui, tot va bé. Vale? Sí, i us escoltem i us llegim molt. I res, moltíssimes gràcies per la confiança, ja som 112 seguidors, o sigui que no, que estem molt 115 tenim amb 115 ara ja. Estem supercontentes i amb això nosaltres ja anirem plegant. Ens veiem per les xarxes i si no, dimarts o dijous. I recordar-vos que teniu per aquí també el link de Ko-fi per si ens voleu fer una petita aportació. Estarem encantades, és només pagar-nos un cafè. Un eurito. I si no, doncs això, ens veiem la setmana que ve parlant d'habitatge i sobretot que passeu un molt bon Sant Jordi, esperem que no plogui, que regaleu molta literatura en català i sobretot que seguiu a tota aquesta gent que m'ha anat recomanant avui a la part d'audiovisual, també amb la Laia de Som Rambla, que ens ha fet totes aquestes aportacions, i nosaltres doncs ja ens acomiadem, som l'Àlex Baltà i la Marina Gaminos, i estem molt contentes de comptar amb vosaltres també i amb aquest feedback positiu. Sí, que res, fins la setmana que ve, no? Sí, així que vinga, aneu a sopar, que és tard, sopeu molt bé, mengeu molt bé i ens veiem el dimarts o el dijous. Vinga, adéu. Adéu. Adéu.